Benvinguts i benvingudes a La Peli dels Diumenges, un programa on no parlarem dels mitjons que es perden quan rentes la roba, sinó que aquí ens mirarem la pel·li que ens doni la gana i en parlarem. No et servirà per tenir una estrella al passeig de la fama, però si has de fer un treball al col·le, et quedes sense conversa amb la teva cita de Tinder o tens insomni i et va bé sentir dues persones xerrar per adormir-te, potser et podem ajudar. Abans de començar amb la pel·li que toca avui, us presento a l'equip. A la meva esquerra, com sempre, tenim el nostre no expert en handpoke, el senyor Max. Aquí ve la pregunta de cada setmana. La pel·li d'aquesta setmana, bé o malament? Abans de tot, què és handpoke? És allò que et tatuen amb una agulla però sense màquina amb motor, que van fent puntet a puntet. Ah, val. Bueno, la pel·li, malament. Moltíssimes gràcies per aquesta gran aportació. Avui, com sempre, no tenim cap convidat especial com a tècnic de so. Tampoc tenim a ningú. Jo sóc en Pol i aquesta veu que sentiu hauria de ser la meva, perquè si no voldrà dir que m'han usurpat la identitat. I dit això, Max, quina pel·li hem vist aquesta setmana? Estos tiburones tuyos no tienen educación. Bé, aquest fragment que acabo de llegir pertany a la pel·lícula Sharknado, dirigida per Anthony C. Ferrante i estrenada l'any 2013. I abans de començar a parlar de la pel·lícula, com sempre, una dada random, i és que Tara Reid, protagonista de l'aclamada pel·lícula... Bueno, protagonista de la pel·lícula de sci-fi l'any 2014, la intèrpret va llançar al mercat una colònia que es deia Shark by Tara. I, bueno, estava inspirada en aquesta pel·lícula i si la voleu comprar costa $25 i ara ja podem començar, la veritat. I comencem des de fa un programa amb la tradicional secció. I com que és tradicional, no cal explicar-la. Així que endavant amb la capçalera. Vale. La sinopsis. Se centra en una ciudad que está aterrorizada por miles de tiburones que fueron traídos por un huracán. Cuando los tornados se empiezan a formar y criar los tiburones de la tierra, los asesinos mortales comienzan su destrucción en el agua, la tierra y el aire. Què et sembla la sinopsis? Molt adequada. Vull dir, la pel·lícula no va més enllà. Però a mi em sembla que es queda curta. En plan, ¿Curta? No és del tot verídica aquesta sinopsis. Se centra en una ciudad aterrorizada por miles de tiburones que fueron... Bueno, això sí... Que no. Vale, lo de que se empiezan a formar i criar, no crien els taurons. És només que n'hi ha molts i el tornado els fa volar. Que a veure, pel motiu pel qual n'hi ha tants, no ho diuen. Bueno, més endavant, en una altra de les pel·lícules, s'explica per què hi ha tants taurons. Hi ha un tema de màgia. La cara del Max ha sigut perquè ell només ha vist la primera. Jo he de dir que, abans de seguir amb això, que si jo tingués la secció del Max de dir bé o malament, jo hagués dit bé. Sharknado, bé. Sharknado és una bona pel·lícula. És una molt bona pel·lícula. Mira, anem a fer una cosa. Ha creat escola. Què vols fer? Ves, ja passo de mirar-ho després. Vull veure una altra que té a Film Affinity. Vale, va. A veure... Film Affinity. A veure. Mare meva, com superi el 5. Tenim un problema. Sharknado. The Real Sharknado? No. Sharknado. 2013 allà. Allà. És aquella, vols dir? Un 3,4. Sí, és aquesta. És la portada. Sí, és aquesta. Un 3,4, em sembla baixa. No? A ver, críticas. Exquisitamente ridícula. Es increíble. Una cosa realmente inmersiva. Realmente espero ver más esfuerzos como este. Quiero una secuela. Veus, és el que vull dir. O sigui, exquisitamente ridícula. Maravillosamente mala. És una pel·lícula que de lo dolenta que arriba a ser i lo mal feta que està, a mi em sembla brillant. Em sembla... Però això està fet expressament, que estan... Vull dir... Mira, jo vaig començar la pel·li, vaig veure 2 errors de rècord, que no coincidien escenes, i vaig dir, va, anem a comptar-los. Vaig treure un full i anem a comptar-los. Vaig passar a comptar-los perquè no hi havia una escena que encaixés amb l'altra, no hi havia cap. Quan els tios estaven allà nedant, que els cabrons anaven amb la moto d'aigua amb onades a sobre i els tios secs. Sí, això quan estaven la tia surfejant, que surten els actors de doblatge,
el tio, però l'actor de doblatge, dic, l'actor de perill, com si diguéssim, de la tia, és un tio de 2x2 que està matadíssim i dius, però si no té res a veure, posa una tia que et faci de les escenes de perill. Hòstia, La pel·li tenia un pressupost de $1 milió. Però és que no la facis, vull dir... Per $1 milió, doncs, Però és que a mi planteges una altra les cosa. crítiques aquestes em semblen correctes. Sí, és meravellosament dolenta. És exquisitament ridícula. O sigui, és aquesta espècie de dicotomia entre el bé i el mal. En Jo plan... sí que ho ha fet sci-fi. Què és sci-fi? Sci-fi jo ho conec per un canal de la tele. Pues science fiction. Pues no ho sé. Això, el logo és aquest, sci-fi, Sí? sci-fi, sí. No, però allà és amb 2 Y. Sci-fi. S-Y-F-Y, ja veuràs, busca. Jo diria que... Mhm. Sí. Sífilis i embarazo, hem buscat. Sci-fi. Ara, veus? Mira. Sci-fi Aquest. Espanya. És un canal, sci-fi. Mare meva. Però en el moment que tu li planteges... És que jo no sé qui li agrada... Qui li mostra interès a aquesta idea? Vull dir, el productor? No ho Un sé. milió. I a quin moment et donen $1 milió i fas una pel·li? Vull dir, no facis res, espera't un temps i planteja alguna millor, fes una mica més d'esforços, planteja un bon cast, no sé. Mira, més les crítiques del Time, del New York Daily News. A ver, aquesta. Sí, clar, aquí surten crítiques bones. Tienes que adorar este tipo de películas locas sobre monstruos que ofrece Sci-Fi, porque sabes lo que vas a ver. Hay agujeros evidentes en la trama, evidentemente, pero este es el punto en estas películas. Los fabulosos comentarios que generan frente al televisor. Hora y media de diversión. Sharknado se añade a la lista de histéricos y poco cerebrales dramas de monstruos de Sci-Fi. I crec que n'hi ha una també d'aquesta gent que és rotllo Shark Anaconda o una cosa així, o una moguda... Shark Anaconda. Sí, crec que és com mig tauró, mig anaconda, Busca. monstre. Diria que era això, però a veure... Sci-fi, vaig a posar Anaconda. Perquè no sé si es deia així exactament, potser m'he tirat un triple, però jo es diria que es deia així. Sí. Ah, no, es deia Anaconda, i era una anaconda... Molt gran. Molt gran. També surt el... Mira, també surt el... Sí, A baix, com es aquí. diu? El que t'he dit abans. Sí. Com se diu aquest home? David Hasselhoff. David Hasselhoff, del cotxe fantàstico, que se'l menciona a Guardians de la Galàxia. Doncs a mi em sembla bé, Sharknado. No. I després, No. jo crec que el CGI mal fet, fins a quin punt creus que és a propòsit? És que Perquè més enllà d'errors de rècord, coses així, el CGI... No, el CGI és una puta merda. Vull dir, la mateixa animació de que posar- s'enfonsa l'aigua... O el tauró amb les dues rèmores al costat, el tauró amb les rèmores. Sí. Quants cops surt el tauró martell aquell amb dos rèmores? El mateix pla, no? Que et ve de sobte. O el tauró que es mou així una mica, que es quitxa amb la cua, també igual. Sí, tal qual. Hòstia, és que és... I guions de merda, guions de... Com es diu? Posa'm aquí els personatges. actors? Sí. Els tens aquí. Vale, surt el Finn Shepard, que han tingut l'accident del... Com es diu? Del restaurant, Sí, i no troben el George. Vale? correcte. I porten 10 minuts de diàleg entre el Baz i la Nova, parlant de no sé què, i de sobte fa ¿Dónde està George? I fa George! I es fica al cotxe i se'n va. Vull dir, li suda la pollíssima, fa George! I es fica al cotxe. O sigui, la preocupació és impressionant. Vull dir, potser se li acaba de morir el seu amic i fa George! Que podem Sí, parlar de fica. que el George és un vell verd espectacular, Sí. en plan... Que no aporta... Bueno, és que com cap personatge avui no Salva aporta res. salva un gos. Salva un gos i per culpa de salvar un gos es mor. Ja, en el canal aquell, Sí, claro. sí. Que una altra cosa, vull dir, mira, jo no sóc cartògraf, vale? I no et sabria explicar a la perfecció com és el nivell, no? Vale, espera, això ho parlarem més tard. Crec Vale. que ja sé què vas, sé què vas. Vale. El tema del nivell de l'aigua.
Sí. Vale, d'això en parlarem. Vull afegir una cosa que passa just a la intro. Vale. Just a la intro, que se'n van a fer surf i fan com un primer plano d'una tia posant-se un neoprè per anar a fer surf. La Xina, aquella Xina, sí. Surt posant-se el neoprè i després de la intro reciclen la mateixa escena Sí? abans de que es fiqui l'aigua. Sí, surt la mateixa escena, No, ficant-se el xixa. neoprè amb el mateix ordre, xixa. mateixos planos. Igual 2 cops. Mateixa seqüència. 2 vegades. Em va fer bastanta gracieta. I després, també que passa al principi, quan estan fent surf i tota la moguda, que el tio està... Ja venen tots els taurons i crida «Todos fuera de la playa!» La penya a la sorra, ¿vale? Sí. Que d'entrada dius, bueno, un tauró no s'anirà fins a la sorra a menjar-se ningú. No. I ell ho diu assegut en la taula de surf des de dins de l'aigua, que jo Sí. pensant, el primer que hauries de fer Sí, és és sortir sortir tu i dir, ei, venen molts taurons, esteu a la sorra, no hauria de passar res, però us aviso. Però cabron, tio, està mitja hora, mitja puta Sí, hora sí, de sí, rellotge sí. a l'aigua cridant fuera de la playa, i jo pensant, I per casualitat no l'ataca cap tauró. a ell cap tauró, a ell no l'ataca cap tauró. Després els taurons que van a una velocitat, vull dir, inhumana. Es mouen per l'aigua. Vull dir, és que foten uns salts, a l'escena aquella que estan sortint de l'autobús, que els estan rescatant, que surt el tauró i s'agafa la corda. Sí. Vull dir, fot un salt que salta 20 metres allò. Tranquil·lament. Home, va. La veritat, que cutre. I planos de... que està com es diu? El que està controlant els nens, que està pujant per la corda, Sí. i veus un plano que és ell tot de vent i de fondo al nivell del seu cap i molt gran tots els gratacels, en plan com si estigués escalant el Burj Khalifa, saps? Sí. Al mateix nivell, tot al mateix nivell, saps? Que és com, diu que estàs pujant un pont que està aquí, els gratacels estan allà, però no, tu... Bueno, dir aquí i allà no és el més radiofònic, però bueno, Ja. ens entenem, en plan... Que sí, que no està està. gens ben feta la perspectiva ni res en general. Per cert, tota la peli com amb el filtre gris aquest, Sí. de que... O sigui, vale que és tempesta, és el que tu vulguis, però tota la peli amb el filtre gris. I després el càmera té Parkinson? Sí, Vull dir, hi ha escenes que són com mig sèries i dius, vale, serietat, va. I veus el càmera que no pot centrar i el cap de la persona es va desenquadrant, a vegades surt de la càmera, a vegades no surt. L'escena sí, del total. principi, ara que ho penso, l'escena al principi del xino i el xino que està negociant pel banco de tiburones, Ah, sí. escena random, Completament random. No, Per la cara? no es ve a res, només que... i venen taurons. Vull dir, però em podries haver posat un tio surfejant i que I- se'l mengen Vull 3 taurons, dir, saps? T'estalvies aquells que deuen ser 7 minuts de peli. Sí, i diners, vull dir, t'estalvies diners. Posar-te gravant el barco, fer que es mogui, total, al final aquestes coses, pagar... El CGI en el barco, tio. Mare és meva, tan mare dolent. meva. No saps diferenciar entre un núvol i el mar. Vull dir, Però és veus el barco que es mou i el fondo hasta gris... hi ha escenes que el propi barco és CGI. Que hi ha un moment que es veu a muerte. És que és molt complicat. dolent. És que ja dius, no pots visualitzar què és aigua, què no és aigua. Crec que hi ha un moment que sembla que fins i tot que és cartró al terra, vull dir que està pintat. O sigui, és impressionant, és Però impressionant. et dic, del principi no aporta res. Et podries haver estalviat aquell tram de peli i començar amb el surf, Sí. en plan, ei, 2 col·legues, anem a fer surf. Que, a més, és el típica intro de pel·lícula de els veus els dos surfejants, música guapa... Intro de pel·lícula americana, sí, muerte, exacte. d'americanada total. No em fots aquella merda que... És que jo a vegades vaig mirar i vaig dir, hola, tindrà una trama guapa, no sé, la màfia, els taurons, alguna cosa així. Algú haurà comprat una màquina que fa ploure taurons, saps? A la lluvia del Bondi. Alguna cosa molt així, xatada, ho veia, 1 milió per al banco, i deia, però bueno, què vol, els xinos volen envair Estats Units, alguna cosa així. No té res a veure. Res a veure. Tot allò és perd. És el boira. xino treu una pistola del cul, se la treu i diu, yo me voy a quedar Sí. yo con toda la tripulación, el A més, banquete. el xino al principi banco. el fan com supercagat, en plan, Sí. ah, sí, toma el dinero, está en el maletín. I després treu una pipa i és Superman, tio. Que, Se li per pugen cert, els fums. El xino per on surt? Vull dir, els Ja. camarots aquests acostumen a tenir una porta. Sí. No saps per on surt. Tenen una guerra impressionant al barco que hi ha tiros i de sobte li fot
me voy a quedar con tu tripulación, i a l'altre li fot, pa, un tir al genoll, ja està, a tomar per cul. I diu la frase d'algú rotllo... Aquí no hay que temer a los tiburones. Sí. I després Una cosa que he aprendido es que no hay que temer a los tiburones. I dius, molt bona frase per una negociació de diners amb un tio que segurament no tornarà a pujar un barco en la seva puta vida. I està allà de peu en el barco i li venen 7 taurons, 1, 2, 3, 4, i li rasquen tota la cara i pantalla negra i la platja. Vale, abans d'anar a lo de l'aigua, vull només fer menció especial a una frase quan l'ataquen al bar i queda tot destrossat i diuen, pues nos vamos a buscar a mi família, no sé què, el Baz diu una frase que per mi va semblant, mare de Déu, senyor. Què diu? Que diu, aquí todos somos refugiados. Pensant, tio, podeu no frivolitzar amb els refugiats, tio, s'estan menjant al bar 4 taurons i segurament aneu tots drogats. Ah, ja recordo. I diu, aquí todos somos refugiados, com... Sí, perquè la tia diu que viu a la platja i sí, ja no té... que s'ha quedat sense casa, i jo pensant, va, esteu a Los Angeles, al costat de Beverly Hills, vull dir, va, què m'has de dir que ets un refugiat? Vale, ara sí, anem a lo de l'aigua. Jo me'n vaig adonar, és a dir, el moment que se'm va fer evident, perquè al principi juguen amb els canals aquell, com que algú està més altura, algú està menys altura, les onades... Però quan arriben a la casa de l'exdona. Jo allà vaig dir, vale, poder el nivell de l'aigua ha pujat molt i ha arribat fins allà, però hi ha un moment que després baixen una mica i estan al nivell del canal del GTA, saps el canal del GTA? Estan allà i no hi ha aigua. Sí. No hi ha aigua. Llavors en aquell moment vaig dir... Tu dius quan es mor el George? Sí, per aquell... Sí. Vale, no, jo deia una mica després. Ah, jo deia ja. O sigui, primer passa això i després arriben a la casa de la exdona. No. Sí, perquè el George no arriba a la casa de l'exdona. Ah, bueno, jo deia després quan en el bus. Ah, no. Que allò també és impressionant. Vull dir, passen amb el cotxe pel costat del bus... I no es poden parar a obrir la porta. No. Però és que el problema és, el bus està tot inundat d'aigua, però passen amb el cotxe pel costat del bus i es veu una escena enfocant les rodes que passen com per un xarquito d'aigua, però acaben de passar pel costat del bus. Que està enfonsat, que té les rodes a sota l'aigua. Vull dir... Com s'explica? No té cap sentit. I després tota la cascada d'aigua a Beverly Hills que casualment només destrueix la casa de la dona. Exacte. La casa de la cantonada peta i ja està. Vale, però espera, és que la casa aquella, tio, lo de la casa aquella jo va ser quan vaig dir uala. Primer de tot, la nova parella de la exdona, que no recordo qui és. No era la nòvia de la filla? No era el nòvio de la filla? No. Pues si li diu... Com es diu la filla? La filla era la April. Li diu, no, la Johnny, no? A veure... Johnny Wave... S'hauria de dir Shepard de cognom. No, pues no. Bueno, no ho tenim aquí. Bueno, que li diu... No sé què, és Mia. Però això li diuen a l'exdona. No, li diu a la filla, no? No, li diu a l'exdona. Que la té agafada d'aquí? Li diuen a l'exdona. Ah, bueno. T'ho juro. Bueno, pot ser. Bueno, és igual. És la nova parella de l'exdona. Vale. Bueno, de cop i volta la nova, la noia joveneta que treballa al bar, diu, y tenéis un tiburón en la piscina. Sí. El tio va cap a la finestra, el tauró salta des de la piscina fins a la finestra, i només... Exacte. I amb trencar una finestra tenen mig metro d'aigua a tot el menjador. De sobte s'espaunea allà. Exacte, tio, és cubos d'aigua del Minecraft, semblant fer aigua infinita allà, la piscina està, posem a... Clar, posem que el nivell de l'aigua... A nivell 0, vale? Piscina a nivell 0. La finestra està a nivell 2, posem. Doncs de sobte, el tauró trenca la finestra i l'aigua passa a estar... És que pel principi de vasos precipitants, tio, allò que agafes un... Què vasos precipitants? Vull dir, que no pot entrar. No arriba. Però és que en el cas de que estigués al mateix nivell, trigaria una estona a que s'equilibrés l'aigua. Saps què vull dir? I a part, no, és que el problema és que... Però que hi ha prou aigua com perquè dins de la casa hi ha un tauró nedant. Ja. I tenen la finestra oberta, la porta oberta, i l'aigua no s'escapa. No.
En plan, es queda a la sala és d'estar. estanca. Es queda a la sala d'estar. Tenen una sala d'estar com amb murs invisibles o algo Sí. que fa que l'aigua no s'escapi d'allà. Mare meva. És que, a més, si l'aigua està arribant fins allà, surten amb el cotxe per camí normal, Sí. baixen tranquil·lament, sense aigua, vull dir, com ha arribat aquella aigua allà, no se sap, l'aigua de la casa no se sap com ha arribat allà, perquè baixen amb el cotxe tranquil·lament i de sota peta la casa, explota, amb foc, crec, i tot. Sí, diria que hi havia Jo crec que sí. efecte especial d'explosió. Pel motiu que Tal sigui... qual, descarregat d'internet, saps? En plan, CGI, explosión, descargar gratis, Windows 10. Era un gif. Però per algun motiu peta Fondo en foc. transparente, Sí. perquè no sé. Peta en foc la casa pel motiu que sigui. Vale, allà hi ha una altra frase del Baz, que el Baz... Jo en tinc dos d'apuntades, la dels refugiados. A veure... Quan maten el tauró dins de la casa, es tenyeix tota la piscina que s'ha creat en el menjador de color vermell Sí. i diu, vaya, parece ese momento del mes. Vale? O sigui, vaig quedar-me en plan, de veritat? De veritat va ser l'única ocurrència que vas tenir, senyor guionista? No se't va passar res més pel cap? Ni fer una referència a una altra pel·lícula, jo què sé, vaya, parece la matanza de Texas. Vaya, no sé, tio, però vaya, parece ese momento del mes. Per favor, que era del 2013, no de l'any 62. O en el cotxe aquell que hi ha un nitro, que hi ha nitro, que va, agárrense las bragas, señoras. Exacte, és que, tio, juro. Diu, agárrense las bragas, señoras. És que, per favor, el bat aquest, que no és culpa seva, és culpa del guionista. Sí, vull dir... Ni culpa de l'actor Jason Simmons. Però, hòstia, de veritat, no sé. Espectacular. Que van en el cotxe aquell, en el Jeep. Que casualment hi ha un garatge on posa cotxes per alquilar de pel·lícules, no? És cotxes para pel·lícules per alquilar o alguna cosa així. Sí. Que per algun motiu hi ha allò allà, perquè, bueno, és Hollywood, clar. Bueno, sí, que va, mira, un mig puc comprar. Treuen el cotxe aquell xatadíssim. Amb nitro, que està reforçat i Bueno, blindat. que és que ni portés un motor de Fórmula 1. Tu has vist lo ràpid que va allò? Sí, Que estan parats en un semàfor i... Ui, ahí la policia, no sé què. Apreta l'accelerador i estan ja a 60 metres, que no sé com... Ai, nitro! I apreta... Bueno, que no és ni un botó, és una puta... És una llum. Sí, és una llum que no crec ni que s'apreti. No. Només la tapen amb la mà. A tota la guantera hi ha un botó molt gran que posa nitro. I el tio pregunta, ¿hay nitro? O este coche tenía nitro, ¿no? I fa, sí. I l'apreta allà i fan... I surten volant. Surten molt ràpid, per escapar-se de la policia. Perquè no pots tombar un carrer avall. I perquè un moment estan plovent taurons i la policia et vindrà a parar. Sí. Sens dubte, Sí. vindrà a parar-te. I no pots tirar un carrer avall, saltar-te el... No. És igual, tio, que plouen taurons. La policia estarà ocupadíssima. Però és que literalment ocupadíssima. Sí. Tindrà 400 trucades de... Hay un tiburón en I mi han de fer alcantarilla. un control antidrogues. I estan fent Clar, un control home. antidrogues. Bueno, en el Baz li caldria. Bueno, Anar a pintar cocaïna, home. a tots, perdona que et digui. Bueno, sí. El Finn Shepard, que sembla el Christian Horner, vull dir, Sí, ho vaig pensar. és igual, vaig dir, però què han agafat a Christian Horner per fer d'actors? Estan flipant. T'imagines? Però és que són idèntics, són idèntics. T'imagines Christian Horner fent Sharknado? Són idèntics. Mare meva. Vale, tornem al bus. El bus i el rescat dels nens. Ah, vale. L'equip d'escalada, amb arnès, cordes... Sí, No el treuen. el té en el cotxe. Perquè és surfista i els surfistes tenen un kit d'escalada És que, tio, jo vaig pensar... preparadíssim. La preparació amb les cordes, com ho lliga i tot, ho fa amb 30 segons. Ja ho ha lligat, té una corda que no es veu on està lligada, però està lligada molt lluny i molt fort. Està tot superben planejat, tenen un equip d'escalada que ningú sap d'on han tret, però el tenen, és igual, ho preparen tot molt ràpid, el tio baixa... Però la manera de pujar-los és inviable. És el Baz tirant d'una corda. Sí. Que per molt que... ha de pujar 20 i pico de nens d'una corda i després un gordo cebollón i el A fin... més em dius que si són un sistema de politges que van a crear la força... N'hi ha 3 o 4 i cada politja divideix la força... Però és que a més ho està arrastrant amb la cantonada del pont. I les agafa... És a dir, no sé com explicar-vos això, però agafa la corda
com amb les dues mans, però sense lligar-se-la com per al canell per poder fer quan més agafes un força. pal, vull dir, com si agafés Sí, un pal com si agafessis un pal i l'estira. i estira. En plan, que devia sortir d'allà amb les mans plenes de llagues. Tenia 6 capes menys de Clar, vull nervis. dir, No. és que si no, no és Respecte a l'altre- possible, tio, que allò pugui passar. Ui, mare meva, l'escena que comencen a volar les lletres de Hollywood, que els veus tots sí? esquivant, que sembla que estiguin ballant balls contemporanis. Balls contemporanis i mi madre dijo que Hollywood me mataria i li cau una senyal que cau com 3 cops, crec, o 4 cops, Sí, perquè és el quart cop cau que fa cau. com pom, se sent una hòstia que l'ha aixafat ja i es comença a sentir pom, croc, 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 com si estigués fent força a la Sí, senyal com que si va la senyal tingués tibar-se. extra de gravetat, s'hagués pres una poció de gravetat, saps? I de cop i volta necessités més, estigués emputxant, agafant la terra i emputxant per acabar de no sé, matar-lo. l'empatia d'aquesta gent. Amb els nens que acaben de salvar, què en fan? Ha arribat un camió de bombers. Es veu. Val. És Què veritat, fa? és veritat. Fa, vamos chicos, i els hi xoca les mans. És veritat, En no plan, me'n tope serio, recordava. que sembla... No, Podria ser un capítol de... O sigui, això podria ser un capítol de Hawaii 5.0, sí, Vull tranquil·lament. dir, que amb 50 minuts el tens. Sí, Podria ser un capítol de Hawaii 5.0. sí. Perquè, a veure... Treus parts que s'obren? Sí. Lo de l'exdona, lo del principi... No, això ja li pega Bueno, a Hawaii 5.0. sí, lo de Coses la aquestes casa ja- l'exdona li pega Ja li molt. peguen aquestes coses. Hi ha coses, lo del bar... No, lo del bar cal. Sí, lo de Cal, perquè és com el motiu principal, lo que enciende la... Exacte, la llama. Exacte. Però sí, podria ser un capítol de Hawaii 5.0. Però a lo que anava, la poca empatia amb el conductor del bus, tio, li cau una senyal de tràfic a sobre. I següent. Vamos, i- chicos, Vinga, vamos. va! Anem a fer una altra cosa, que és tard i volen ploure més Bueno, és tard. com el que et deia que quan buscaven el George, que fa ¿Dónde está George? George! Obre la porta i se sent el cotxe. Saps? Tal qual, tal qual. És que és increïble. Després, la exdona. És una egoista i una tòxica de merda. Bueno, és el personatge d'exdona molt exagerat, saps? Però, Com que ha de fer aquest paper de que està en contra del marit totalment. Però el marit, tio, diu... Bueno, exmarit, diu, vull mirar si hi ha nens en un bus... Siempre te preocupas más por los demás que por mí, Tio, que por tu familia. o sigui, un moment, senyora. Si hi ha nens a un bus, no si hi ha... Si va... Ui, acabo de passar pel costat d'una botiga de flors, vaig a mirar si hi ha gardènies que vull poder... No, tio, un bus amb nens. Senyora, però on t'han criat? A l'Alemanya nazi o què ha passat? Una mica sí que ho semblava, És que- Perdona, ulls blaus Sí, i rosa. però és que t'ho juro, la tia aquesta tope d'egoista, jo pensant, però... I després sí, al principi tracta el marit com si fos una basura fuera de mi casa, Sí. has venido aquí porque te quieres llevar a nuestra hija y aún no es día 21. I jo, pues que et bombin, tío. Quédate aquí, Jo pensant- quédate aquí, anda. Tio, Quédate el pobre senyor ve aquí preocupant-se perquè hi ha putos taurons que comen del cel. Pots, no sé, primer escolta'l. Treu el cap per la finestra, saps? En plan, mira què passa i Sí. després... Però després al final sí, després oh, és que el meu exmarit i s'acaben fent un petó i dius, va, Amb senyora. tot ple de budells de... Exacte, tio. Que, a més, aquest petó totalment necessari, perquè vull dir, no ha hagut cap mena d'atracció amorosa o sexual en algun moment de la pel·lícula que diguis aquí Cap hi ni ha un, roce. cap ni És un. per la cara, o sigui, porta tota la pel·lícula enfadada amb l'home per la cara. Quan... Tota la pel·lícula despotricat Sí, d'ell. sí. El senyor, jo faria A, jo crec que hauries de fer B. Sí. Jo faria blanc. Jo diria que hauria de fer negre. Tota la pel·li així. I després, al final, Surt de dins d'un tauró que se l'ha menjat. i surt, casualment també s'ha menjat Exacte, a la nova. Surt de dins del tauró tot ensangonat amb la nova i de cop i volta li fa un petó. Sí, per la cara. Potser té un fetitxe amb els budells del tauró. Bueno, li deixa la cara i fa un petó i fa... I riu, saps? En plan... Doncs va. Que Jo asco. diria que, és que ara no sé si és aquesta, però que en alguna de les següents pel·lis l'exdona acaba sent un cyborg. En plan, té parts robòtiques. T'ho vaig a buscar. Però, T'ho però quina saga és això, Pol? Tio, Sharknado. Mora meva. Tara Raid, diria que es deia. A veure. ¿Qué se les dona? Sí, sí. Tara Reid horroriza a sus fans con la... Sharknado 6. ¿Por qué ¿Què? Han fet fins les 7. 7? Sí. T'ho juro, no és broma.
A veure, espera, vaig a buscar... Shark... És que hi ha un que acaba sent un cyborg. Mare meva. I veig un dinosaure, ja. Ai. És que no sé qui és que diria que s'implantava una motosserra al braç o una cosa així. Ara no me'n recordo, ja me les tornaré a mirar totes. No. Un sable làser? No, això és un edit segur. Però sí, és ella, veus que es converteix en un cyborg perquè en una pel·li li tallen la mà i es posa una mà amb coses per rebentar taurons. Posa't un vibrador, anda. És que de veritat. T'ho juro, sí, és fins les 7. Que de fet, l'altre dia em vaig veure Deadpool, la 2. Quina? La 2. I el Deadpool en el cable, quan li diu que ve el futuro, una de les preguntes que li fa és ¿por qué Sharknado van ja? Ah, hòstia, no... Sí, que li fa 3 preguntes. El dubstep aún se lleva, Sí. no sé quin és l'altre, i diu, ¿y por qué Sharknado van ja? Hòstia, no me'n recordo. Bueno, Sí, segurament sí. no li vaig prestar atenció perquè no sabia quina... Però Sharknado, Quina era? boníssima, i mires tota la saga, allò per passar el rato. A veure, és pel·li de birra, porro i pizza. Literalment és... O no la miris, oye, que tens pelis millors amb una hora i mitja, Sí, tens pelis millors. Vull dir, la veritat si és que qualsevol sí. pel·li de Pixar supera això, et mires Ratatouille i passes millors moments. Lluvia Mira del Ratatouille. Bòndigues. En Bueno, comptes de caure taurons, cauen sí, està bé, mandonguilles, tio. està bé. A més, Lluvia del Bòndigues, una pel·lícula, bueno. No és la millor, però és que Ara- és per fer el símil de coses Estic que cauen llegint. del cel. Matt, o sigui, Charles Hittinger, vale? Matt, o sigui, Matt interpretant a, no? O com as, Chuck Hòstia, no ho Hittinger. sé. Hòstia, pues... Charles Hittinger, Matt, as, Chuck Hittinger. No ho entenc, Són dos tampoc. persones diferents. Perquè ell Ara era el busca- Matt, que busca- era el fill del Finn Shepard. A veure, busca Chuck Hittinger i Charles Hittinger. Com si fossin dues persones diferents, sembla. A veure, busquem Chuck Hittinger Vale? I si busques... i em surt l'actor. Vale? I si busques Charles Hittinger, que és el que et posa aquí, igual s'ha canviat el nom. A veure... Però no, has buscat... Ja, bueno, vaig així. S'esteu haver canviat el nom. O es diu igual. Perquè... Charles és Chuck? No. Sí? Potser sí. Ah, vale, doncs ja està. No sé, tenia un dubte. Una altra cosa així que tinc anotada, com... Tu, quan fan lo dels helicòpters que van a tirar bombes en els tornados, hi ha un moment on els taurons fan soroll. Sí. Et vas fixar quin soroll els hi van posar? No. Són gossos bordant. Sí o no? T'ho juro, era soroll de gos. Rotllo... La pel·li m'està mirant ja amb les ganes i no... T'ho Sí o juro, no? t'ho prometo, t'ho A més, prometo. un tauró fa soroll? No, jo diria que no. A veure... Vull dir, no crec que... Com a màxim farà com... Així, però... Sonido Sonido. de un tiburón. A veure si fa soroll. El sonido del tiburón. A veure... A veure, Un tauró nadant, cabrón. Ho has sentit o no? Està com... Natural. Ho has sentit? Sí, ho he sentit. Pues ara potser sí que era... No, eren gossos, tio. Perquè... com... Bueno, però a veure, era el primer que van trobar a efectos de sonido. De animal enfadado. Sí, jo crec que tenen el mateix pressupost que tenien com... Jo quan vaig fer aquest any al batxillerat que he fet el joc No sé programant, vale, sí, el joc aquell que vas fer programant. sí, els efectes visuals i de sonido tenien el mateix pressupost que jo, que era 0. Vull dir, que els Que no, vam tio, buscar... que tenien un millor. Perquè amb un millor no fots res a Hollywood. Que sí, mira, llegeix la notícia aquesta. Como cualquier serie, saga o producto, todo tiene unos inicios. La saga Sharknado aterrizaba en la pequeña pantalla con una primera película que sin duda... Bla, bla, bla. Todo un presupuesto de $1 millón. Una cifra bastante elevada si tenemos en cuenta que el resultado final. Pues aleshores no entenc què van fer. Vull dir, se'ls van gastar en cocaïna entre el... Això és bastant probable. entre Això és bastant probable. el cast. Però que ho he de veure que era pel·li per petita pantalla, no va sortir mai al cine. En plan, No m'estranya. No, però que ja estava pensada així, saps? Bueno, sí, clar. Però jo diria que les següents sí que han anat sortint al cine. Estic bastant convençut. Home, és que tu li portes això a un productor i et dirà, bueno, m'ho penso. O no. Bueno, però és que... És que no puc.
I es veu que està plena de referències a altres pel·lícules, que jo no ho sabia. Es veu que la pel·li es diu Sharknado The Fourth Awakeness, en El despertar de la referència El despertar de la fuerza. a The Force Awakeness. I es veu que hi ha referències a Terminator, Iron Man... Que l'Iron Man ja em diràs tu quina. Però bueno, és igual. Tu sabies... Puja, tu sabies per què... Puja. Pujo. Tu sabies per què les portades són sempre d'aquests colors? T'has fixat que la majoria de portades de cine tenen el contrast entre blau Perquè són oposats. i vermell i groc? Però això és un estudi que s'ha fet, que és que aquests dos colors són dos colors que t'atrauen molt. Ah, sí? Sí, i atrauen molt i són molt visuals. De fet, si busques per internet, la majoria de portades de pel·lícules tipus Star Wars, Marvel, la majoria... Sí. Ja veuràs, busca, jo què sé, qualsevol. Serà o el groc o el vermell, o el groc o el blau, o el vermell i el blau. Ah, però espera't, això no és Sharknado 1, aquesta... Zero, perquè és que he vist una vaca volant i dic... No recordo vaques volant a Sharknado 1, és una altra. Però això, si busques a qualsevol, tipus Infinity War, Star Wars, sí, totes és que són ara així. que ho dius em ve bastant al cap. Però ho vaig veure també en un vídeo de l'Álvaro Wasabi, la veritat. Es veu que en una de les pel·lícules surt George R.R. Martin. Qui era aquest? Tio, l'escriptor de Joc de Trons, cabron. Ah, vale. Bueno, tio, és que, vull dir... J.K. Rowling, George R.R. Martin, com es diu el de... Tolkien. El Tolkien, bueno, no, aquest no té... No, però sí, és... Com és? J.K.R. Tolkien. Vull dir, tots són iguals. No, J.K.R. no. Tolkien és... Hòstia, que Busca-ho. malament. R.R. J.R.R. Tolkien. Veus? Vull dir, George R.R. Martin, J.R.R. Tolkien, J.K. Rowling... tots són iguals. Posa't el nom normal. Mira, és el perfum aquest, no? Sí, és que... Que cutre, por Dios. Que, bueno, el que havia comentat el Max abans, de que l'actriu que fa de la exdona del Finn, això, el 2014 va treure un perfum només per fer una mica de calés i poder seguir gastant en coca. Sí, va dir una cara. Es deurà poder comprar encara. Busca, com es diu? Shark Baitara. Shark Baitara. A veure... Shopping. Sí. No. Hola, que guapo! Per Serà 10 amb 14 Ultimate- em puc comprar la moto... Ah, no, La no! Ultimate Metal Box Edition. Totes les pel·lis de Sharknado en DVD. Pol, Que guapo! Pol, no, para. Pues no està, el... No, ja no es ven el perfum. Bueno, m'estranya. Segur que molt... És que... És més bona pel·li el que et penses. Que no... T'he de fer veure la saga sencera. Que no la penso veure, que no, que tinc temps per coses millors. Posa el tràiler de la segona, a veure si et convenç. YouTube Shopping. Me'l compro a YouTube. A veure, mira, anem a posar Sharknado 2 Trailer Trailer espanyol. espanyol. Mare meva. Bueno, ya la portada. Perdó, un anunci. Sharknado 2, el segundo. Trailer. Perquè ho busqueu. Anunci de Cornetto, por solo €1. Disculpeu-nos per la qualitat de l'àudio els següents minuts. Vam tenir problemes per poder regular el volum nostre i del contingut multimèdia que reproduïem i som conscients de que no se'n sent bé i se sent el vídeo massa fort. No us torno a repetir. Continuem. Gràcies. Generación, hay un acontecimiento cinematográfico que lo cambia todo. This is unprecedented. Un fenómeno que desafía las normas sociales. I've never seen anything like this. Una monstruosidad que une a la gente mientras destroza el mundo. If you are told to evacuate, make sure that you seek shelter. Dicen que un rayo nunca cae dos veces en... joder, ¿a quién queremos engañar? Let's go kill some sharks! Per també You ready to see this getting one of those shark storms here? al nivell de l'aigua. I'm not crazy. People have to know the truth before it happens again. Vist aquesta escena? És I'm espectacular. not crazy. People have to know the truth before... Plouen taurons per la cara. Però que vull dir, plouen... Però vull dir que cauen a dos... que es tanquegen més alt que l'Empire State, que cauen al terra i exploten. Si us voleu evitar aquests moments d'àudio lamentable, avanceu fins al minut 43 del podcast d'aquesta setmana. De res.
Vull dir, el tauró que vol terra explota. Sí. Vull dir, quina amenaça és? Vull dir, és quedeu-vos a casa, que no us caigui un tauró al cap i ja està. Vull dir, no has de fer res més. I quan s'acabi la tormenta ja baixarà el nivell de l'aigua, es quedaran varats i es moriran. Ja està. Vull dir... Què morir? És igual, els que hagin sobreviscut perquè han vingut nedant des de la claveguera, quan baixi el nivell de l'aigua es quedaran allà. Les clavegueres de Nova York, crec que hi ha cocodrils blancs. Albins, deien que hi havia cocodrils albins. Sí, i el senyor Topo viu també allà. No, però saps què? Avui, quan estava escrivint el guió per a aquest capítol, i sempre busco la teva dada random que dius al final, es veu que hi ha una espècie de formiga que és única de Manhattan. Només s'ha trobat... Ja la buscarem, Pol. Es diu Manhattan. Manhattan. També els americans super originals, Sí. Però que només està a 7 illes concretes de Manhattan. No està enlloc més del món, aquella formiga. Sí, de casa, d'illes. No està enlloc més del món. Bueno, doncs ja ens en portarem una. I farem... Les dos les portarem aquí. Bueno, l'exdona, com sempre. Taurons que es creuen del cel cremant-se. This is the Big Apple. Something bites us, we bite back. I I was res. told you once, and I'm not gonna do it again. Cants amb metralletes. Una mica com la segona. Sí, però al fin hi ha un moment que es fica dins el tornado. Apareix un tauró balena per la cara. Un tauró dintre un... No, és un metro. Vale. They're getting closer! Un tauró. Perdó, a veure. Poden parar de posar comentaris de gent de Twitter que òbviament ho han fet de conya. O sigui, Edu _Bonafonte. Que podria ser d'aquí, de Rubí, Edu Bonafonte. Increíble, pero cierto. Comentario de Twitter. En el tràiler posen... They're getting closer! Gatusones, impactante, ya... No, impaciente ya estoy. Impaciente ya estoy. DHA with el día que implosionará Twitter. Vull dir, olvida el paraguas. Pilla la motosierra. They're sharks, they're scary. No one wants to get eaten. El pitjor és el mateix moviment de tauró que la primera pel·li. No one Sí, wants to get eaten. però perquè But I ja els bet, deu agradar. and I'm here to tell you, it takes a lot more. Espera. Ja sé, crec que ja sé què vas a dir. They're getting closer! Creus que hem reciclat una escena? No. Jo és una pregunta si és la mateixa escena o no. Vull dir, l'escena que està ell aquí, això, They're aquesta escena, sharks, they're scary. No one wants to get eaten. But I és aquesta escena? Vull pensar que no. Perquè o ha fotut un sall de la hòstia o no entenc res. And I'm here to tell you, No, it jo takes crec a que lot van more than that to bring a good man down. volant i cau a terra. A lot more than that Jo to no bring em a New podria Yorker prendre aquesta down. persona en sèrio. You know what you just did, O don't sigui, you? no podria viure amb Jump the aquesta shark. persona sabent que ha fet aquesta pel·lícula. No podria. Sargnado Però és que a 2, més, el si 31 no de recordo julio, malament- estreno mundial. Even the Sharknadoes are tougher in New York. Si no recordo malament... Fins aquí els problemes d'àudio. A partir d'aquí continuem normalitat. Gràcies per aguantar aquests minuts de tortura. En la 5ª o 6ª pel·lícula Mare meva. hi ha algú com que han fet una organització com si fos a l'FBI o la CIA o l'MI6 de taurons, en plan contra taurons. I tenen el seu Perquè quartel... és l'amenaça mundial, no? Sí, perquè, joder, clar... Perquè un tauró tria que apareixi un huracan, no? Tipus... Més que el tauró... O sigui, sí, és carnívor i tal, però... No sé, crec que hi ha coses que maten més. Sí, però vull dir, a part, el tauró en si no va per una presa, no sé què, és sang i coses d'aquestes, saps? Que a més Sí. no veuen, no? Una cosa així, o, Sí, una o es història detecten per així. l'auró o una cosa així de la sang. Sí. Vull dir, no sé. Tampoc són biòlegs, estem tirant una mica triples, però vull dir... Però de documentals que he vist amb l'avi, Que, coses no sé, d'aquestes... a mi em cau un tauró del... O sigui, jo sóc un tauró. Caic del cel i aterro a sobre al costat d'un bus, al mig d'una ciutat, i de l'únic que tinc ganes és d'anar-me'n al mar un altre cop. En plan, Pues és que- la meva última preocupació serà assassinar algú. Si és que poses un tauró en una piscina, en un aquàrium i ja està perdut, i ja no sap ni què està passant, fota'l al mig del carrer de Manhattan amb un ditet d'aigua. Què fotrà? Hòstia, si no pot ni respirar. No, perquè pensa que en aquesta pel·li el nivell de l'aigua varia en funció del tauró que t'interessi tenir. Ja, clar. Perquè si en l'escena de la casa el tauró hagués sigut un més petit, haguessin
Sí. L'haguessin baixat 20 I centímetres. si volen fer aparèixer un puto tauró balena, no? De sobte la casa és Que crec molt... que no són ni carnívors els taurons balena. No, que va, M'atreviria a dir que... no. Que va, mengen plàncton, vull dir, van amb la boca a tope Vull dir, oberta. clar, anirà un tauró es balena, menja les caurà al mig de Manhattan i es quedarà allà, en plan, bueno, bueno. doncs ja em trauran No, d'aquí. però és maco Nova York, eh? Sí, està guai. Està bé. Bones Està bé. vistes. No sé, jo... Tot i així, em mantinc amb que és una molt bona pel·li. A veure la nota que li poses, perquè com... És que tiraré alt, Tiraré alt. Jo tiraré baix, vull dir, Ja ho sé, ja ho sé. Jo ja sé la meva nota. No li posis un 0 Li rodó, posaré un cabron. 0, sí. No, un 0 rodó no, Max. Vale. Però, oye, que és la meva nota! Vale, sí, però hi ha pel·lis pitjors, cabron. Anaconda, és molt pitjor Anaconda. Bueno, com que no l'he vist, puc tenir més criteri. O com es deia aquella de... Ja li posaré números negatius. A la pròxima, números negatius. Vale. O puc tirar més baix, vull dir, puc posar-li un 0,00005 en aquesta. Vale, em sembla bé. Mentre no sigui un 0, que em sabrà molt de greu per Xarnado. Bueno. Si tu li poses... Puntuaràs tu primer. No, si és que ja... O sigui, hauries de saber... Vull dir, la meva nota serà un 0,00001 o que aleshores- 0,00002. Vull dir, Vale, tranquil. vale. Per què t'has ofès ara o què? No, perquè, joder, és que aleshores si la vull fer aprovar li he de posar un 10, pràcticament. Però per què la vols fer provar, Pol? No suma... Però què estàs dient? No ho sé, m'ho he de pensar. D'aquí a que posem la nota m'ho he de pensar. Mare meva. M'ho he de pensar. Ai, de veritat. Bueno, que de fet ja comença a ser moment de posar nota. Ja? Comença a ser un moment ja? Sí, Vale, realment sí. Estava mirant ara les hores i ja comença a ser Com em moment. diguis tu, vull dir, al final és com el director. Aleshores, Max, la teva nota per Sharknado? Nota o paraules? Primer nota, Max. Joder, portem ja 7 programes. Oye, tranquil. Vale, sí. M'estava comprovant el guió. La meva nota. Sí. Bueno, però obre l'Excel, fes aquestes coses que fas sempre. Ai, sí. Calculadora, prepara't. Perdó. Mentrestant explica un acudit o algo. Bueno, doncs... L'acudit és la pel·lícula, Xarnado. Sabia que diries L'acudit això. és la pel·lícula. N'estava bastant convençut de que aniries per A aquí, veure, cabron. cobrim el... Obrim el nostre Excel. Quina merda de pel·lícula. Vale, aquí posarem Vale, Sharknado. Xarnado 1. Perquè No mirarem algun dia cap a... farem la... No mirarem cap atrás, t'aviso. Ahir, espera, abans de posar les notes, Sí? vull llegir-vos un missatge del Max d'aquest matí. Aquest matí o ahir la nit? Aquest que matí, vaig aquest matí. acabar. Sí? Em diu, literalment, com em tornis a fer mirar semejante pel·lícula de merda, no faig més capítols. He perdut temps de la meva vida. És que literalment, és un insult, és que és un insult, la veritat, o sigui, és com si no s'ho van prendre en sèrio. O sigui, vale, no t'ho prens en sèrio, és com Virgen als 40. Vale, no t'ho prens en sèrio, fes una sèrie, una pel·lícula que, a veure, és bastant merda, però bueno, es salva perquè mitjanament està ben feta. És que això, o sigui, ja ho han dit, té vacios en tot l'argument, en tots els guions. Però Una escena no encaixa en l'altra. Vull dir, l'argument, en el rodatge... en tot. Vull dir, no s'ho prenen en sèrio. Oye, espera't 2 anys, intenta recaudar alguna més, busca un cast que no sigui drogadicte, vull dir, no sé, sortirà més barat. Tenen tots una pinta de cocaïnòmens, però tot, mare de Déu. Vale, Max, nota, va. Vale, 0, 0, coma, coma, 0, 0, 5. vale. I jo li posaré... Vigila. Ja no pots, o sigui, no et deixaré rectificar més, O sigui, ja, No, ja vas cometre un error Per això amb estic pensant. Iron Man. Vale. Un 5. Hola, pots parar? Pol, para. Para? 0, 0, 1. Bueno, m'és Ja igual. està, és la meva nota. No supera el 3. A veure, 0,000... No, 0,0. 5 No supera el 3, això són 2. més 5,5. 5,001 Són 2,5. entre 2 són 2,503. I Sharknado A la es última posa posició. en el rànquing en última posició amb un 2,503. Vale. Em tomo pel cul. Quina llàstima. No, quina llàstima, no, Pol. I alta em sembla la nota que li has posat.
Però és que és un còmput, són les 7 pel·lícules, formen una... Però no, ja ho vam dir. Una- No, has de valorar la pel·lícula, ho vam dir ja. Sí, però tot i així, valorant la pel·lícula, li he posat la nota que toca, perquè em sembla un univers de basura meravellós. O sigui, és una barreja de merda. No, a mi això, Que te la fa brillar. a mi aquesta idea de que la merda pot ser espectacular, vull dir, no, la merda és merda. Ara i sempre, no... Vull dir... Jo considero que No té cap sentit. té la meva nota. I ja està. Vale. Doncs ara sí, estem ja Les paraules. començant a arribar... Buah, és que hi ha cuchillo, el desgraciat. Estem arribant a la recta final i com que som conscients que hi ha gent ocupadíssima fent maratons de les 7 pel·lícules de Sharknado i no poden gastar una hora de la seva... Jo que no. Sí, perquè jo la vaig fer l'estiu passat. Em vaig veure les 7 Pues tu, en un cap de setmana. Entre dissabte i diumenge em vaig veure les 7. Doncs això, que com que hi ha gent ocupadíssima fent maratons de les 7 pel·lícules de Sharknado i no poden gastar una hora de la seva vida escoltant la nostra meravellosa veu, Max, com definiries la pel·lícula en 5 No té paraules? sentit, això? Si estan fent marató de la seva vida, Sharknado, per què els hem d'explicar 5 paraules? És que quan escrivia el guió sabria que em diries això. I he pensat, va, segur que no ho dirà. Ja ho sé, però no se m'acudia res. Bueno, les 5 paraules. Tauró. Tauró? Tauró, Molt bona tornado, Tauró, tornado. Tauró, Vale. tornado. Tornado. Anem a pensar, a veure... M'agradaria incloure la paraula física, és molt present en aquesta pel·lícula. La física. Física. Puc fer-te una suggerència? A veure, En comptes de física, dir-li no física, com a paraula. Perquè precisament el que està malament és que les físiques... bueno, va, no física, no seria correcte, però vale, no ja, física. no és correcte. Però jo crec que no física encaixa més que física com a tal. Ja està, no intervinc més en les teves paraules. Vale. Tauró, Tornado, física, no tornado, física. bueno, no física, tornado. Vale, m'agradaria cocaïna, és important. I m'agradaria posar una última. Oye, no hem parlat d'unes coses que m'agradaria parlar, però bueno, és igual. Digue-la. Sí. No, que la ocurrència de que l'única aeronau que quedi en l'hangar sigui l'helicòpter i estigui en perfecte estat, després de que volin 7 edificis. I que sigui justament la que sap pilotar el noi. Exacte. Que no n'hi ha cap més. Que també el fill tenia una pinta de piròman i una pinta de loco. Tenia una Té una cara pinta d'assassí psicòpata. i de Saps? psicòpata. La típica persona que diuen que un dia surt a les notícies i diu ha matat a 83 nens. Sí. I després els veïns parlen i doncs sempre saludava. Sí. Saps? El mateix prototip de persona. Portava el pa. Sí, aquest. Bueno, Vale, això. hem fet un... Sí, Però perdó. seguim. Falta l'última A paraula. veure, no, cocaïna no m'agrada, treu-la. Traiem No, cocaïna. perquè no explica la pel·lícula. Vale, física, no física. Tornado, Tauró. Tauró, Missió Impossible, és com... Seria un par, Missió Impossible, o Missió Impossible. M'agrada Missió i Impossible, perquè tenen una missió Vale, i a part em sembla és bé. com impossible. Perfecte. Toma. Doncs em semblen bones 5 paraules. Seria currada. tauró, tornado, o huracà, no Sí. sé com es diu. No física, missió i impossible. Exacte. Fantàstic, doncs abans de que pleguem, Max, tens alguna cosa última així a afegir? Sí. Tinc una cosa a dir, i és que algú no, algú és incorrecte. El 18 d'abril de 1930, la BBC va tocar música de piano durant les notícies d'aquella nit perquè aquell dia no havia passat res i no hi havia notícies, i com posava en el guió del butlletí, posava no hi ha notícies. Fantàstic, doncs amb aquesta dada tan impactant, però no tant com la pel·lícula. Ja sí que no tenim res més a dir, nosaltres ens despedim. Ens veurem la setmana que ve amb una altra pel·lícula o no, perquè la setmana que ve us recordo que és final de mes, per tant tocarà sèrie. I si voleu saber quina és, us haurem d'esperar
perquè no és clickbait, tot i que de fet aquesta setmana sí que ho és una mica, perquè sí que sabem què farem la setmana que ve. De fet, ho podem dir o no? No. No els hi diem ni a la gent que ens pregunta... També. No, anava a dir que què passa ara. No, ho direm en el següent programa. En el següent programa ho expliquem. Vale. Doncs això, abans de marxar, Max, sisplau, els passos que han de seguir obligatòriament. Seguim a YouTube, Spotify, a Instagram, doneu like a tot. Sí, valoreu-nos a Spotify amb 5 estrellites, doneu likes al vídeo de YouTube, subscriviu-vos, envieu al nostre canal i Insta a totes les persones del món. Familiars, amics, a tothom. desconeguts. També vas pel carrer i mira, codi QR, pam, a ta cara. Us el facilitarem, el QR Sí, que el us porta posarem. directe al nostre canal, us el posarem a... Ara que es pot posar a Insta les publicacions com destacades, la Sí. poses allà. Perfecte. I si es voleu enviar pel·lícules o sèries o el que vulgueu, per DM, i com sempre no ho llegim, i ja està. Doncs Res ja més. estaríem. Que tingueu una molt bona setmana i ens veiem la setmana que ve. Adéu. Com que el capítol ens ha quedat un pèl curt, tornem a tenir escena postcrèdits. En aquest cas sóc jo, en Pol, i us vinc a donar un missatge. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula,
que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Sharknado és una molt bona pel·lícula, que no us diguin el contrari. Ara sí, hem acabat. Gràcies.